també vull agrair a Quilòmetre Zero, que és l'entitat que ens està ajudant a tirar endavant aquest projecte, juntament amb la col·laboració de la Diputació de Girona, de l'Institut Català de l'Energia i l'Unió Europea amb els fons de Next Generation. També vull donar les gràcies a la feina incansable de la nostra tècnica de medi ambient, Riva Bulló, que n'és una part indispensable. La Maria Gené, de Quilòmetre Zero, és qui ens farà la presentació. Potser alguns de vosaltres ja vau venir a la xerrada que vam fer l'any passat, on la Núria ens va explicar com funcionava la comunitat energètica. Per si no vau poder venir, dir-vos que el projecte consisteix en la instal·lació de plaques fotovoltaiques a sobre de la coberta del pavelló, principalment doncs, perquè subministrarà l'energia per als edificis municipals i per als veïns i veïnes que vulgueu formar part d'aquesta comunitat energètica. Ja ha passat un any de la primera xerrada i ja tenim el projecte redactat, aprovat, licitat i adjudicat. Ara en breu començaran les obres d'instal·lació a la coberta del pavelló. Avui la Núria us explicarà com formar part d'aquesta comunitat i els passos a seguir, la documentació que es necessitarà, el que s'ha de portar i com aniran els terminis. Espero que la xerrada sigui del vostre interès i per qualsevol dubte que hi estem. Bé. Doncs a veure, la xerrada d'avui és una mica repetir els mateixos conceptes, l'explicació de com funciona la comunitat energètica, com ja vam explicar en l'última xerrada, però si no vau poder venir. I després començarem a parlar del que dèiem, quin és el termini de participació i com ho heu de fer per participar. L'última vegada no hi havia dades tan concretes, no hi havia preu de taxa exacta i ara ja tenim tots els números exactes, així que anem a la presentació. Però sí que és veritat que la part inicial, veureu, si ja vau venir a l'última, veureu que és molt similar, perquè tornem a explicar una mica el mateix. Som-hi. Doncs fem una mica de recordatori. La comunitat energètica d'aquí Vilablareix, i això és important a nivell de concepte, no estem constituint cap entitat jurídica pròpia. El que estem fent és un projecte que promou l'Ajuntament on hi pot participar la ciutadania. Però sí que cal diferenciar-ho de les comunitats energètiques que tenen una entitat jurídica pròpia, sigui una cooperativa o una associació, on hi ha el seu cercle, la seva gent i els seus socis, sinó que aquest és un projecte que promociona l'Ajuntament per donar a conèixer el concepte de comunitat energètica i on hi pot participar la ciutadania. Llavors, la comunitat energètica d'aquí de Vilablareix constarà de tres actius principals, que són els que... No, el ratolí? Sí. Sí, sí. Són els tres actius que veiem aquí. La llista, ara, les següents diapositives és comentar cadascun d'aquests tres actius. Una instal·lació fotovoltaica, una plataforma de gestió energètica i un gestor de la comunitat. Qui pot participar d'aquest projecte? Bueno, la idea inicial, no?, és una mica que ja hem dit, de primer participen equipaments municipals, però com que tenim més teulada, ho obrim a la ciutadania, llavors pot participar ciutadania. I a nivell tècnic, diguem, poden participar tant persones físiques com persones jurídiques. Sí que és veritat que el model va més enfocat a un consum domèstic, és a dir, a un consum bàsic, no va enfocat a grans empreses perquè no tenim energia o potència il·limitada, sinó que va destinat a fer petits blocs distribuïts en diferents famílies, diferents consumidors domèstics. Llavors, el resum seria, pot participar tothom, però va enfocat a participar persones físiques o persones jurídiques, però amb un consum més aviat modest. Som-hi, doncs anem una mica per el primer actiu, hem dit els tres actius que té la comunitat, el primer és la instal·lació fotovoltaica. Llavors aquesta diapositiva potser és la més tècnica, la més pesada, però és important per saber a nivell tècnic com funcionarà la comunitat energètica. Llavors, aquesta instal·lació fotovoltaica és una instal·lació fotovoltaica d'autoconsum compartit. Ara sí que entro en temes més específics, potser més difícils, però ens sonen a tots. L'autoconsum individual seria l'autoconsum que podem tenir cadascú a casa seva, és a dir, quan algú a nivell domèstic és una instal·lació fotovoltaica, en general serà l'autoconsum individual. Què vol dir això? Que es fa la instal·lació fotovoltaica i únicament l'edifici que hi ha sota, el propi consumidor, es beneficia d'aquesta energia. Llavors, en aquest cas,
no estem fent aquesta tipologia d'autoconsum individual, sinó que el que estem fent és autoconsum compartit, autoconsum col·lectiu. Què vol dir això? Que l'energia que generem en un equipament concret, aquí l'exemple que tenim a la imatge que diu poliesportiu, l'energia que genera el poliesportiu no serà només per al poliesportiu, sinó que serà compartida amb diferents consumidors. Com s'escullen aquests consumidors? Doncs a nivell tècnic hi ha un límit legal, que són 2 quilòmetres, és a dir, des del poliesportiu fins a 2 quilòmetres de radi, qualsevol consumidor s'hi podria unir. A part d'això, ara veurem les bases a nivell d'Ajuntament, però a nivell tècnic hi ha aquest límit de 2 quilòmetres que no es pot modificar. Llavors, què fem aquí? El que es fa és, es fa la instal·lació fotovoltaica, a veure, moc per poder moure el ratolí, vale? Em sentiu bé aquí també? Sí. Vale. Es fa la instal·lació fotovoltaica i aquesta instal·lació fotovoltaica a nivell esquemàtic, a nivell tècnic, no es connecta directament sobre la pròpia xarxa de l'edifici, com es faria a l'autoconsum individual, sinó que el que es fa és, al costat del comptador de consum del propi poliesportiu es posa un nou comptador. Aquest nou comptador, que és aquí a la imatge, això verd que veiem, aquest nou comptador se li diu comptador de generació. I tota l'energia que genera el poliesportiu passa per aquest nou comptador de generació i tota aquesta energia s'injecta a la xarxa. Per tant, què tenim amb això? Tenim un comptador que està registrant a cada moment quan està produint aquesta instal·lació fotovoltaica. Per tant, la distribuïdora, gràcies a aquest comptador, sap exactament quanta energia genera la instal·lació fotovoltaica. A part d'això, què més es fa? A part d'això, es fa el que es diu un acord de repartiment. Un acord de repartiment no deixa de ser una llista on hi ha tots els consumidors i a cada consumidor se li associa un percentatge concret de la instal·lació fotovoltaica. Doncs al propi poliesportiu un 10%, a l'Ajuntament un 5%, a la Maria un 3%, al Joan un altre 3%, no? És la llista amb el percentatge que li toca a cadascú. Llavors, gràcies a això, la comercialitzadora i la distribuïdora més aviat tenen tota la informació. Tenen, per una banda, tot el que ha generat la instal·lació fotovoltaica, gràcies al comptador, tenen a través d'aquest acord de repartiment el percentatge de generació que ha registrat aquest comptador que li toqui a cadascú i després, òbviament, per el nostre comptador que tenim cadascú a casa nostra, sabem exactament quan hem consumit. Llavors, administrativament, és a dir, directament en la factura, fan una resta i fan quan hem consumit, ens resten menys el nostre percentatge de generació igual a el que ens acaben cobrant. Vaig a fer un exemple pràctic molt bàsic, que no us imagineu números reals, sinó simplement aleatori. Resulta que jo a la meva factura he consumit 50, però el meu percentatge de l'instal·lació fotovoltaica ha generat 30. Per tant, a la meva factura només em cobraran els 20 que he necessitat de més. Llavors, aquí hi ha molts matisos, vale? Aquesta resta no es fa en el total de la factura, sinó que la van fent hora a hora i a la factura només veiem el detall final. És a dir, traducció de tot això, clar, si de 9 a 10, de 10 a 11, de 11 a 12, totes les hores del mes fan aquesta resta, el que acaba sent és un autoconsum habitual, que diríem individual, no? Per dir-ho d'alguna manera és, en el moment en què hi ha sol, és a dir, que és quan es produeix l'energia, és quan jo em puc restar energia. De nit passarà exactament el que passa fins ara. Només de dia, com que de dia la instal·lació del poliesportiu estarà produint, jo tindré un percentatge d'aquesta energia que serà el que em restarà. Sí, és aquest concepte, després si voleu fem preguntes, però és una mica la part important, no? Fins ara, aquí entra com una mica el canvi d'hàbits, eh? Fins ara, si tenim discriminació horària de la tarifa, ens diuen, ostres, posa la rentadora de nit perquè la tarifa és més barata. Si formem part de la comunitat, l'objectiu és poso la rentadora de dia, que és quan hi ha producció, per poder estalviar-me aquesta energia, aquest percentatge d'energia que em toqui a mi. Llavors, aquí hi ha un altre matís, un altre terme que apareix nou, que són els excedents. Els excedents és, si en una hora concreta, resulta que, tornem a fer un exemple aleatori, en una hora concreta jo he estat a casa i només he consumit 10, però el meu percentatge de la instal·lació fotovoltaica sí que ha produït els 30 que produïa abans. Què passa en aquesta hora concreta? Que me n'han sobrat 20. Què passa amb aquests 20? Aquests 20 s'anomenen excedents en aquest cas, no? Perquè hi ha hagut una estona que jo no he consumit tot el que ha generat la meva instal·lació fotovoltaica o el meu percentatge de la instal·lació fotovoltaica. Llavors, els excedents, què passa amb els excedents? Doncs els excedents ens els compensen. Compensar què vol dir? Que ens els pagaran un preu que tindrem pactat amb la distribuïdora, amb la comercialitzadora, igual que tenim el preu de tarifa. Doncs si jo pago 20 cèntims per la meva
variable dels excedents. Passa que hi ha un mateix important i és, en general, la majoria de tarifes, el preu dels excedents sol ser un terç del preu de compra, no? Per tant, si jo pago l'energia a 20 cèntims, els excedents me'ls podran estar pagant de mitjana, estic parlant de mitjana, me'ls estaran pagant a uns 7-8 cèntims. Per tant, el resum de tot això és no passa res per tenir excedents, perquè en una petita part me'ls compensaran, però realment a nivell econòmic el que m'interessa és aprofitar l'energia per estalviar més 20 cèntims que hagués pagat. Vale. Bueno, segurament d'aquí sortiran dubtes, però jo crec que el resum general de tot això és a casa no hem d'instal·lar res, perquè tot funciona a través de la factura i simplement haurem de firmar una sèrie de documents com és l'acord de repartiment per poder estar adherits a la instal·lació fotovoltaica. Llavors, som-hi. Anem a les dades de la instal·lació fotovoltaica d'aquí, que és el pavelló municipal. Llavors, la instal·lació total del pavelló municipal són 120 o 75 kW. Per a fer-nos una idea, més o menys, no són els números exactes, però sempre fem el símil perquè sigui fàcil. Mig kilowatt és un mòdul, és una placa de la instal·lació fotovoltaica. Per tant, en termes generals, no és el número correcte, però perquè ens comenci a sonar, 120 kilowatts pic ho podem traduir de manera ràpida a uns 240, és una miqueta més, però uns 240, unes 240 plaques de la instal·lació fotovoltaica, perquè ens fem la idea una mica de la mida de la instal·lació fotovoltaica. Llavors, d'aquests 120 kilowatts pic, com s'ha plantejat de repartir-los? Doncs més o menys el que s'ha decidit és 50% per equipaments municipals, que tindrà un estalvi a nivell d'ajuntament, i el 50% es repartirà amb la resta de la ciutadania. És a dir, hi haurà 60 kilowatts que es posen a disposició de la ciutadania. Ara veiem com els repartirem. Bueno, a nivell d'energia produïda, aquesta instal·lació fotovoltaica al cap de l'any estarà produint 212.000 kWh a l'any, i per a que us feu la idea també números genèrics, sempre es diu que una llar de mitjana consumeix uns 3.000 kWh a l'any, i aquí se n'estaran produint 212.000, no? Per a una mica per tenir ordres de magnitud. I aquí també es veu el radi dels 2 km des del pavelló. Som-hi. Doncs fins aquí una mica, dèiem al principi de tot, tres actius. I fins aquí una mica el primer actiu. Anem amb el segon actiu de la comunitat energètica, que és la plataforma de gestió energètica. Per què es proposa una plataforma? Doncs perquè el projecte no és només per tenir energia neta i de proximitat, que també hi és molt important, sinó que volem anar una mica més enllà, no? Volem difondre el projecte de comunitat i, per tant, si només féssim l'anterior, el que estaríem fent és un autoconsum compartit, que està molt bé, però per poder-li donar més valor i poder començar a conèixer com funciona i com gestionem la nostra energia, apareix la plataforma. La plataforma, principalment, parlem de que tindrà com dues visualitzacions, és a dir, una visualització més a nivell general, de comunitat, de quants participants som, quan estem generant en el total de la instal·lació, quan estem consumint entre tots, quan estem estalviant entre tots, no? Dades generals, per tenir aquest concepte de comunitat. Però després també hi haurà una visualització més individual, més de com puc aprofitar jo l'energia que em toqui a mi. Llavors, ja la visualització, jo podrem veure cadascú el seu consum i cadascú el seu percentatge de generació en les hores. I així veurem si en una hora concreta jo tinc un consum molt elevat i la instal·lació no està consumint, en aquell moment, ahir no està generant, en aquell moment necessitaré energia de xarxa. En canvi, si passa al revés, en algun moment jo no tinc consum i la instal·lació està produint molt, estaré tenint excedents i així puc aprofitar més, no? Moure una mica els meus consums i aprofitar més el meu percentatge de l'energia. La plataforma és molt intuïtiva, és molt fàcil de fer servir, es pot entrar per web i es pot entrar per aplicació, però això sempre és important, eh? No és una cosa obligatòria, sinó que és un a més de la comunitat, no? Si algú no té ganes d'entrar, no vol, li costa, no hi ha cap problema, però sí que és veritat que qui vulgui té aquesta informació addicional una mica per anar millorant en termes de consum. Som-hi. Llavors, aquest era el segon actiu. El tercer actiu és el gestor de la comunitat. El gestor de la comunitat és la figura una mica que ajuda a que la comunitat energètica funcioni. És a dir, per una part, té les tasques més administratives, més de manteniment de la comunitat, doncs si algú ha tingut una incidència, si algú la factura no sap interpretar-la o no les està rebent o no li estan restant l'energia que li toque. Tot el que seria més administratiu, algú es vol donar de baixa, s'ha de donar d'alta, no? Tot el que seria més tràmits habituals,
I l'altra és la part més tècnica. La part més tècnica és com perquè la comunitat cada vegada funcioni millor. És a dir, doncs, per cadascú que forma part de la comunitat, fer un informe, que podria ser, per exemple, mensual o semestral, on s'analitza quins han sigut els seus consums, quina ha sigut la seva generació, i se li fa una mena d'informe de mira, doncs, si fas aquestes actuacions et sortirà millor, o t'has estalviat tant, o tens un percentatge d'autoconsum d'aquest X%, no? Una mica ajudar a interpretar les dades de la plataforma. Sempre el gestor de la comunitat treballa molt lligat amb la plataforma perquè és d'on pot agafar les dades. I després també hi ha una part més tècnica, doncs, de resolució de dubtes, si hi ha consultes tècniques específiques, una mica ajudar a que cada vegada tinguem menys dubtes a nivell de sector energètic. Llavors, no ho he comentat, però igual que per la instal·lació fotovoltaica no es necessita fer cap actuació a casa, per la plataforma tampoc. No necessito instal·lar-me més a casa per poder veure els meus consums. Com funciona això? Doncs el que, si algú forma part de la comunitat o quan formeu part de la comunitat, el que us demanareu és que ens autoritzeu a agafar les vostres dades del comptador, les mateixes que té la distribuïdora, i volcar-les amb aquesta plataforma. Per tant, de forma més o menys automàtica, sense que necessiteu instal·lar res a casa, podeu veure les vostres dades de consum directament amb aquesta plataforma. Som-hi. Llavors, fins aquí una mica l'explicació de què té la comunitat, no? Quins són els tres actius de la comunitat. Ara anem a parlar de com funciona, quin és el model de la comunitat energètica. Llavors, doncs tenim l'Ajuntament que, com us deia al principi, és el promotor d'aquest projecte de comunitat energètica que fa participar la ciutadania i, per tant, és qui fa la inversió de la instal·lació fotovoltaica al pavelló. Llavors, aquesta instal·lació fotovoltaica, que és pública, com passem a que ens en puguem beneficiar la ciutadania? Doncs el que hem fet ha sigut aprovar les bases d'un concurs. En aquest concurs, que ara veurem quan s'obre i com funciona, el que es regula principalment són dues coses. Per una banda, quines seran les modalitats de participació, que les veiem a la següent diapositiva, i després també es regula quina serà la relació de cada participant amb l'Ajuntament, no? Una mica drets i deures de les dues parts que hi haurà durant tot aquest període. Llavors, el concurs, una vegada ets adjudicatari del concurs, obtens una llicència d'ús, i aquesta llicència d'ús és per un període de com a molt fins a 4 anys. No vol dir que sigui obligatori estar-hi 4 anys, és a dir, anualment puc decidir si segueixo participant o no participo, és a dir, la participació mínima per a que s'entregui és un any i a partir d'aquell any vaig renovant anualment. Però als 4 anys s'ha de tornar a fer concurs. A nivell legal no es permet fer aquesta sessió per més de 4 anys. Per tant, als 4 anys què passaria? Doncs que es tornaria a fer el concurs, podria tornar a participar tothom o amb les bases que s'aprovessin en aquell moment, però la idea seria la mateixa, tornar a participar i tornar a adjudicar unes quotes als sol·licitants que ho hagin demanat. Llavors, una vegada has obtingut la llicència d'ús i per tant tens dret amb aquests tres actius de la comunitat energètica, és a dir, instal·lació fotovoltaica, plataforma de gestió energètica i gestor de la comunitat, què has de fer com a ciutadà? Doncs s'ha de pagar una taxa. Una taxa que es pagui anualment, per això la participació és anual, no? És a dir, aquest any de pago participo un any i si vull seguir participant he de pagar la taxa cada any. I es paga la taxa a l'Ajuntament. Aquesta taxa està regulada a les ordenances fiscals. Llavors, com anem una mica potser a la part més econòmica, com funciona a nivell econòmic la comunitat energètica, i aquí sempre faig com la mateixa intro. És un projecte que té beneficis econòmics per als participants, que ara són els que veurem, però no és l'únic objectiu de participar al projecte, no? És a dir, no és un projecte amb el que ens farem rics, no deixarem de pagar factura de cop i volta, sinó que simplement tindrem un estalvi en la nostra factura. No serà un gran estalvi, però sí que serà un estalvi. Què té de més aquest projecte? Doncs tenim energia neta, tenim energia de proximitat, estem participant d'un projecte social, un projecte de comunitat, i té moltes altres atribucions a nivell d'energia renovable respecte si em faig una instal·lació individual. Però l'únic objectiu no és l'econòmic, que també hi és. O sigui, una mica matís, perquè a vegades vostres per 50 euros, doncs si només vols aquests 50 euros d'estalvi i creus que és poc, potser no t'interessa participar, no passa res. Llavors, som-hi. Anem a parlar de les modalitats. Abans us deia que de la instal·lació fotovoltaica, dels 120 kW de la instal·lació fotovoltaica, n'hi hauria 60 que serien per la ciutadania. Llavors, aquests 60 kW com es reparteixen? Doncs s'ha decidit
fer tres opcions. ¿Vale? Aquestes tres opcions s'escolliran bàsicament en base al consum. Ara us explico una mica més de detall, però principalment en base al consum. Si tinc un consum molt, molt, molt elevat, me n'aniré a l'opció on em donen més quilowatts, i si tinc un consum més baix, me n'aniré a l'opció de menys quilowatts. Llavors, les opcions són mig quilowatt, un quilowatt i un quilowatt i mig. Com escollo la que m'interessa a mi en base al meu consum? Doncs nosaltres hem fet una ràtio mitjana on vosaltres, a la vostra factura, haureu de mirar quins són els quilowatts hora que consumiu anualment i llavors podreu escollir la modalitat. Nosaltres hem fet una ràtio que ara us dic, és bastant fàcil, però és orientativa en algunes maneres d'interpretar-la. L'opció A, que seria l'opció més petita, que és mig quilowatt. Mig quilowatt, faig recordatori, mig quilowatt és una placa de la instal·lació fotovoltaica. Seria per als participants, per als consumidors, per a les llars, que tinguin un consum més baix d'uns 2.000 quilowatts hora a l'any. Abans us deia de mitjana, la mitjana, que aquí hi ha molta variabilitat, però la mitjana és de 3.000 kWh a l'any. Però si no tinc res elèctric, només tinc la nevera i la llum, perquè la calefacció la tinc de gas, la tinc de biomassa, la cuina també, etc., tindré un consum bastant més moderat sobre això, sobre uns 1.000-2.000 kWh. En canvi, si resulta que visc en una casa gran, on hi ha piscina, on la cuina és elèctrica, la calefacció és elèctrica, segurament el meu consum serà molt més elevat. Se pot anar als 8.000, als 10.000, 12.000 kWh, però la mitjana està sobre els 3.000 kWh. Llavors, tornem, que faig una mica de recordatori. L'opció A, la més petita, la de mig kWh, per consumidors amb menys de 2.000 kWh a l'any. L'opció B, que és un kWh, que serien dos plaques, una mica més, però dos plaques de l'instal·lació fotovoltaica, per a les llars amb un consum d'entre 2.000 i 4.000 kWh, i l'opció C, que és la més gran, la d'un kilowatt i mig, que són tres plaques de la instal·lació fotovoltaica, per als participants amb un consum major de 4.000 kWh a l'any. Llavors, abans us deia, això és una opció orientativa. Per què orientativa? Bueno, perquè en algun punt hem de fixar on recomanem, no? Però es pot donar el cas que jo tingui un consum, m'ho invento, de 4.300 kWh a l'any, però resulta que jo no estic de tot el dia a casa, perquè surto a les 8 del matí i no arribo fins a les 9 de la nit, i per tant, a mi, per la recomanació, em tocaria l'opció B, perquè estic a 4.200, però si jo veig que els meus hàbits de consum és que no podré aprofitar molt bé l'energia solar, és a dir, durant hores de sol, potser m'interessarà baixar-me una quota i assegurar-me que tota l'energia que rebo la puc aprofitar, perquè de mitjana sempre tindré un consum, no? La nevera sempre estarà consumint, hi haurà coses que les podré moure i per tant les podré aprofitar, però no en termes generals, caps de setmana, festius sí que ho podré aprofitar, però no sempre. El mateix al revés, si resulta que jo tinc 1.800 kWh de consum, però estic tot el dia a casa i em podré planificar molt bé i moure molt bé els meus consums, potser m'interessarà pujar una escala, sempre i quan estigui al límit, però potser m'interessarà pujar una escala i aprofitar molt millor aquesta energia, consumir-la més en horari solar i, per tant, tenir més autoconsum. Som-hi. Llavors, anem a parlar de la taxa. Es veu bé aquí? Sí. L'opció de mig quilowatt té una taxa de 53 amb 58 euros anuals. Cada any s'hauran de pagar aquests 53 euros i mig. En el cas de l'opció B, 76 amb 13 euros també anuals, i en el cas de l'opció C, 1 kWh i mig, 98 amb 67 euros. Veureu que no és exactament proporcional, hi ha parts fixes que són intrínseques per participant, però només per el fet de participar a la comunitat. No va tot relacionat a la potència PIC que se sol·licita. Llavors, el segon que hem fet ha sigut calcular els estalvis aproximats que es pot tenir en funció de cada taxa o de cada modalitat. Llavors, clar, aquests estalvis aproximats sempre hem de partir com d'unes hipòtesis, no?, per poder-les calcular. Llavors, el primer que hem fet ha sigut assegurar-nos que els càlculs els fem sempre amb aquests consums de mitjana que recomanava. I llavors hem posat com un rang, no?, d'estalvis. Els estalvis que hem posat aquí són relativament conservadors, és a dir, són estalvis que nosaltres creiem que tothom hi pot arribar. Es pot estalviar més, però el mínim que creiem que es podrà estalviar és això. Òbviament hi ha molts factors, si de cop i volta el preu de l'energia baixa molt, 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 doncs els estalvis seran menors, però si torna a pujar molt el preu, doncs els estalvis seran majors. Llavors aquí el que hem fet ha sigut agafar un preu elèctric relativament baix
I el que hem fet ha sigut també agafar un percentatge d'autoconsum mitjà. Què vol dir percentatge d'autoconsum? Percentatge d'autoconsum és, abans us deia, que cada hora us aniran assignant un percentatge de l'energia solar. No? Doncs, de tota l'energia solar que m'assignen a mi, quina quantitat sóc capaç d'autoconsumir, és a dir, consumir en el mateix moment que es genera. El contrari del percentatge d'autoconsum serien els excedents. És a dir, si jo tinc un 60% d'autoconsum, hi ha el 60% de l'energia que estic aprofitant en el moment instantani i el 40% que són excedents. Llavors, en termes generals, amb aquestes modalitats, que són paquets relativament petits, el que anem a buscar és minimitzar els excedents. És a dir, quan fem unes instal·lacions individuals, que cadascú se la fa a casa seva, en general es tendeix a fer instal·lacions molt grans, on hi ha molts excedents, i en canvi aquí el que anem a buscar és minimitzar els excedents. Per tant, anem a buscar un autoconsum del 60, 80, però es pot aconseguir, si ens ajustem bé als nostres consums, es pot aconseguir 80, 90, 100% és molt difícil, però 90-95% d'autoconsum. Què vol dir això? Doncs que els estalvis que tindré, com més autoconsum tingui, majors seran. Llavors, aquest estalvi aproximat, la variabilitat està una mica aquí, no? Per una banda, preu elèctric, i per altra, percentatge d'autoconsum que jo puc aconseguir. Llavors, a nivell d'estalvis nets, anem directament, els estalvis nets és l'estalvi anual que jo tindré directe en la factura, li resto la taxa que he pagat, per tant, a nivell d'estalvi net, en quant estaré? Doncs en l'opció de mig quilowatt, estimadament, aproximadament, estaré entre 50 i 100 euros, en l'opció d'un quilowatt entre 130 i 220, i l'opció d'un quilowatt i mig entre 216 i 350. Això és important, si jo tinc un consum de 1.800 kWh i m'apunto a l'opció T, no tindré mai aquests consums, perquè necessito tenir molt consum per poder estalviar molt, perquè això a vegades és important de comentar. Llavors, últim punt de la taula, però no per això menys important, quin és el càlcul d'estalvi d'emissions de CO2 que estem estalviant d'emetre a l'atmosfera, no? Punt important que sempre diem energia renovable, energia neta, per tant, aquí, segons cada quota, estaré evitant d'emetre a l'atmosfera uns certs quilos de CO2, no? Llavors, per aquí tingueu ordres de magnituds, 160 quilos anuals en el cas de mig quilowatt, 325 quilos en el cas d'un quilowatt i 485 en el cas d'un quilowatt i mig. Deixem-ho aquí, això, segur que hi haurà dubtes, després ens els comenteu i tornem a la diapositiva. Som-hi, doncs ara sí, passem a la part més de concurs de com s'ha regulat l'assignació de quotes. Abans us deia, tenim 60 quilowatts que s'hauran de repartir entre els sol·licitants, llavors com es repartiran aquests 60 quilowatts? Doncs suposant que hi hagi moltes sol·licituds, s'han decidit de fer uns grups. El primer grup és una reserva, que només es reserven 8 quilowatts dels 60 quilowatts total, que és per famílies en situació de vulnerabilitat. Per participar d'aquest grup s'ha de tenir un informe de serveis bàsics d'atenció social. Aquests 8 quilowatts només s'obliran en el cas que hi hagi famílies que sol·liciten aquests 8 quilowatts. Si no, passarem al següent grup. Sí. Hi ha més famílies en situació de vulnerabilitat que demanen participar d'aquest grup, primer s'assignaran els 8 per sorteig i la resta entrarien a la resta de grups. Llavors, el segon grup, per el que s'aniran assignant totes les sol·licituds que hi hagi, són les persones físiques, és a dir, a nivell domèstic, no? Qualsevol consum a nivell domèstic d'una llar que no tingui activitat econòmica a casa i que el titular sigui una persona física. I l'últim grup seran persones físiques o jurídiques on hi hagi una activitat. És a dir, aquí pot participar per dir alguna fleca, però entraria directament a l'últim grup perquè hi ha una activitat econòmica local, tot i que a nivell de consum segurament serà un consum similar al domèstic, però l'hem deixat a l'últim grup. Llavors, aquí hi ha un punt molt important, que jo porto molta estona a parlar-vos de tres modalitats, mig quilowatt, un quilowatt i un quilowatt i mig, però arribat el moment, si resulta que hi ha moltíssimes sol·licituds, és possible que l'Ajuntament decideixi rebaixar la modalitat. Jo puc haver sol·licitat un quilowatt, però me la poden rebaixar mig quilowatt, sempre amb l'objectiu que ningú es quedi a fora. I
Llavors, sempre es revisarà, òbviament, no? Si s'ha de restar només de 4 persones, es restarà en base al seu consum, s'analitzaran tots els consums i qui estigui més al límit se li baixaran aquests mig quilowatt, però d'entrada això només passarà si hi ha moltes sol·licituds, no? Si no es pot arribar a tothom. Si s'arriba a tothom, cadascú tindrà la potència que hagi sol·licitat. Som-hi. Llavors, quan podem fer la sol·licitud? La sol·licitud estarà oberta des del 25 d'abril al 23 de maig, és a dir, s'obre el dimecres, no? Es publica el dimecres i a partir de l'endemà es publica. Correcte, ho estic dient malament. És a dir, les bases es publiquen el dimecres, per tant, s'obren el dia 25, s'obren el dijous, ara sí. A partir del dijous es poden fer les sol·licituds fins al 23 d'abril. Fins al 23 de maig, ara sí. Com s'ha de fer aquesta sol·licitud? Ara us ensenyo la pàgina web, però us heu de quedar amb la idea de que s'han de presentar tres documents. Primer, un formulari on haureu d'omplir certes dades. Aquestes dades principalment seran dades de contacte i dades del titular, però hi haurà alguna dada que l'haureu d'agafar de la factura. Per tant, és recomanable que ompliu el formulari amb la factura al costat. Sobretot, com a dada així que us demanaran, que potser no l'heu sentit molt, és el CUPS. El CUPS és un número de 22 dígits que està a la factura. Llavors, al formulari s'haurà de posar aquest CUPS. A part d'aquest formulari omplert, ja us dic, és senzill, també s'ha d'adjuntar una factura per poder veure el consum anual en el cas de que necessiteu ajuda o de que s'hagin de rebaixar les quotes o de que s'hagi d'analitzar el consum. També per veure qui és el titular i que el CUPS sigui el correcte. I a part d'això, el DNI del titular. Llavors, en el cas de que algú vulgui sol·licitar participar a la comunitat energètica i no sigui el titular, pot fer la sol·licitud igual, però haurà d'omplir a més un formulari que serà específic per on l'ha de firmar el titular i el sol·licitant per autoritzar-lo a fer aquesta sol·licitud. Això, com dic, no estarà obert a la pàgina web fins al dijous, que és quan s'obre el termini de participació. Ara us ensenyo la pàgina web, però abans d'això, anticipar-vos una mica quins són els terminis, perquè l'última reunió la vam fer ja fa molts dies. Llavors, què ve a partir d'ara? No? Hem estat treballant durant tots aquests mesos en posar en funcionament les bases, en fer la licitació i la instal·lació fotovoltaica. Què ve a partir d'ara? Doncs ara, primer, tenim aquest mes on està el període de sol·licituds obert, per tant, fins al 23 de maig no podem avançar més a nivell de participants, s'avançarà a nivell d'instal·lació fotovoltaica, però a partir d'aquí no serà immediata la participació, encara quedaran mesos per poder estar realment en funcionament a la comunitat energètica. Per què? Perquè s'ha d'anar molt alineat a nivell de participants i a nivell d'instal·lació fotovoltaica. Llavors, per una banda, una vegada s'hagi acabat el termini, haurem de revisar totes les sol·licituds, fer l'adjudicació, si s'han de fer requeriments, si s'ha de fer sorteig, etc. I per altra banda, la instal·lació fotovoltaica s'ha d'acabar i s'ha de legalitzar. Quan aquestes dues coses, és a dir, tinguem tots els participants, diguem, la instal·lació fotovoltaica finalitzada, estigui, però les dues a la vegada, llavors podem continuar avançant els tràmits, que és la part com més lenta, que podríem dir, que és parlar amb totes les vostres comercialitzadores i avisar-los. Mira, ja tenim tota aquesta documentació, l'acord de repartiment, la legalització i la instal·lació fotovoltaica, tota la documentació signada, si us plau, activa per a que pugui participar de la comunitat energètica. I això són una sèrie de tràmits, una sèrie de comunicacions amb cadascuna de les vostres comercialitzadores, que ja la faríem nosaltres directament, però que pot trigar encara uns mesos. Per tant, no us puc donar una data, però no us penseu que quan s'acabi el concurs i quan hi hagi l'adjudicació serà directe, sinó que encara quedaran uns mesos per poder-ho activar. Llavors, a nivell de tràmits, sobretot perquè també estigueu tranquils, una vegada sigueu adjudicataris, ja tornarem a fer una reunió on portarem la documentació, us explicarem quina documentació s'ha de firmar i com s'ha de firmar, però això, clar, no passarà com a mínim fins aquí dos mesos, no? Un mes del concurs, més revisió de sol·licituds i llavors firmar la documentació. I amb la documentació firmada, diguem que per part vostra ja només quedarà esperar, entre cometes, no? Amb la documentació firmada nosaltres començarem a fer els tràmits d'activació. I llavors sí, una vegada estiguem activats, el que fem és engegar la instal·lació fotovoltaica, fins que no estem activats no l'engeguem, engeguem la instal·lació fotovoltaica i llavors a partir d'aquell moment, que ja us avisaríem, començaríeu a rebre descomptes en la factura.
No us estranyeu quan participeu, ara m'estic avançant moltíssim, però no us estranyeu que en el moment que comenceu a participar, els primers mesos podeu estar un o dos mesos o tres, això depèn, que no rebreu factures. És a dir, és un termini indeterminat que no li passa a tothom, però hi ha un petit percentatge que està uns mesos sense rebre factures. Això ho dic perquè a vegades la gent s'assusta, no passa res, és una cosa que per desgràcia ara mateix és habitual i que pot passar quan fas el canvi de consumidor a autoconsumidor. Però després les factures acaben arribant igual i després ja tornen a ser periòdiques com havien sigut sempre. Llavors, última diapositiva. Això és la pàgina web que està, és la pàgina web de l'Ajuntament, on podreu, quan, el dia 25, quan s'obri, aquí és on podreu trobar el formulari, i això s'hem oblidat, però el formulari i tota la documentació, el formulari, DNI i factura, s'ha d'entrar a través del... Aquí tenia la foto. Sí. A través dels tràmits de l'Ajuntament, de la seu electrònica de l'Ajuntament, però hi haurà un tràmit concret que serà sol·licitar la participació a la comunitat energètica. No s'ha de fer per instància genèrica, sinó que hi haurà un tràmit concret que és específic on haurem d'entregar aquesta documentació i que amb aquesta pàgina de la comunitat energètica ja sortirà exactament quin és el tràmit que heu de fer, el model de formulari i també recordatori de que entreu el DNI i de que entreu la factura. Llavors, crec que se m'ha oblidat una cosa de dir, estava repassant ara mentalment, i és, jo us he dit l'ordre de participació, no? Us he dit, primer hi ha una reserva per famílies en situació de vulnerabilitat, després hi ha el grup de persones físiques i després el grup de persones jurídiques, però se m'ha oblidat de comentar què passa si, per exemple, s'omple el grup 1. Doncs què passa? Doncs llavors es farà un sorteig, és a dir, si resulta que ompléssim els 60, ja us dic que és poc probable, però si es donés el cas, de que s'omplissin els 60 kW al grup 2, doncs faríem un sorteig i a partir d'un número entrarien tots els que toquin. A partir d'aquí, què es faria? Doncs tota la resta quedarien en llista d'espera, perquè si l'any vinent algú es dona de baixa, entraria el següent de la llista d'espera. Som-hi, doncs ara sí. Si teniu dubtes, no sé si Anna o Eva voleu dir alguna cosa, si no, anem als dubtes. Tota la informació la penjarem a la pàgina web de l'Ajuntament, així com la jornada, la xerrada, per ser com que ara tinc moltes dades, potser ens hem perdut una mica i ho haguéssim hagut de dir abans perquè he vist que no sé si tirar el fet, doncs està tot, vam estar tot penjat a la web, vale? Per passar els números i... Som-hi, dubtes? Vinga. S'ha d'estar un mercat regulat? No, cadascú pot estar a la tarifa que vulgui, mercat regulat, indexat, tarifes, tothom el que vulgui i la comercialitzadora que vulgui. Totes les comercialitzadores, el procés pot ser més llarg o més curt, però totes les comercialitzadores han d'activar l'autoconsum. Tenim alguna manera de saber el que consumim? És a dir, tu poses aquí uns consums, però jo no sé el consum d'ell. I no el puc saber perquè és una vivenda nova. I no puc comparar-la amb la que tenia perquè no té res a veure. Aleshores, no puc saber. Tinc alguna manera de saber-ho? A veure, en principi, o sigui, ara, contestant a la pregunta, la manera habitual seria mirar-me la factura, no? És a dir, potser per la resta. A la factura surt el consum anual. Si algú vol anar més enllà, ja es pot entrar a la plataforma de la distribuïdora, però ja és nivell avançat, eh? Es pot entrar a la plataforma de la distribuïdora, descarregar les dades, que hi són dels últims dos anys, però el més fàcil, el que jo faria, és mirar-me la factura, quin ha sigut el consum de l'últim any. En el cas que sigui una vivenda nova, primer, és imprescindible que tingueu el CUP donat d'alta. Si ja teniu donat d'alta, és difícil. En principi, hi ha d'haver un estudi tècnic, com a mínim, de potència instal·lada, de consum, us podeu basar en això. Després, si no, doncs, metres quadrats, això busquem per internet, o si no, ens escriu un correu, aquí teniu el correu, això qualsevol, qualsevol dubte que tingueu, comunitats@quilòmetre.energy, i us intentem ajudar. Si no hi ha consums, és molt difícil. De totes maneres, jo sempre dic el mateix, ens podem basar en el consum anterior, però és més important el canvi d'hàbits i realment aprofitar, moure la rentadora i posar-la en horari diurn, que no basar-nos en el consum anterior, perquè potser resulta que jo tinc un consum de 2.000, però és que ara estava intentant engegar sempre de gasoil. I ara, ostres, doncs engego la bomba de calor, tinc un consum elèctric més elevat, però tinc més estalvis. Clar, és que poden canviar tantes coses. En el vostre cas ho hauríem de mirar. Però ens envieu i a veure si trobem la manera, només que tingueu una factura, doncs podem aproximar una miqueta, però no. Val.
permet. Les comercialitzadores que tenen bateries virtuals, tipus un preu, els excedents són acumulables, en teoria, si no. Exacte. No hi estem, eh? Però és una opció a tenir en compte. Funcionaria exactament igual que un autoconsum individual i, per tant, si alguna comercialitzadora té bateria virtual, que ara per la resta comento una mica què és la bateria virtual, us aplicaria exactament igual que si tinguéssiu instal·lació individual, per tant, els excedents s'acumularien a la bateria virtual. Què és bateria virtual? Algunes comercialitzadores ofereixen una tarifa concreta o un avantatge dins la tarifa, o diguem-li com vulgui, que normalment l'anomenen bateria virtual. Com funciona la bateria virtual? Hi ha moltes modalitats de bateria virtual. En general, com acostumen a funcionar és, jo abans us he dit que els excedents els pagaven normalment a un terç del preu de compra. Però hi ha una cosa afegida que m'he oblidat i es diu compensació d'excedents perquè el que es fa amb aquests excedents és compensar la compra d'energia que jo he tingut. És a dir, mai la meva factura serà negativa, però això no m'interessa tenir molts excedents. És a dir, jo com a molt amb els meus excedents podré prestar part de l'energia que he necessitat de nit, però no em pagaran per haver tingut molts excedents. Per això es diu compensar, no? Compenso la part de l'energia que he necessitat. La compenso a un preu diferent, no la compenso a quilowatts-hora, sinó que la compenso a euros. Llavors, algunes comercialitzadores el que fan és, si tens un volum molt elevat d'excedents i en algun mes concret aquesta compensació ha arribat a zero, et guarden els excedents a nivell econòmic que has tingut per poder-los prestar en un altre mes. En general, les bateries virtuals funcionen així. Llavors, clar, aquest projecte sí que pot passar això, però com que l'objectiu sempre és minimitzar els excedents, és poc probable que necessiteu la bateria virtual. A no ser que, per exemple, m'ho invento. No, és que jo cada mes de març me'n vaig tot el mes fora, llavors aquell mes no podré compensar els excedents. Doncs llavors sí. Però si en termes generals estic tot el mes a casa, això està pensat perquè no hi hagi molts excedents i per tant no hauria de ser necessària la bateria. Però si estàs amb bateria i tens excedents i ho necessites, s'acumularien igual que un individual. A nivell de quilòmetre zero, ens podeu oferir assessorament de comercialitzadores en base als consums o això ja és més de rebaixat? No, o sigui, la resposta ràpida seria que no. Per què? Perquè és molt complex. O sigui, l'anàlisi tècnic que requereix recomanar la millor comercialitzadora individual és tan complex que no surt a compte a nivell d'estalvis. Llavors, nosaltres el que sí que podem fer és una cosa genèrica de dir, doncs ara mateix el preu mitjà de mercat que seria bo seria, m'ho invento, 16 cèntims. Si estàs pagant 16 cèntims, estàs a un preu bo. Però ja entrar més en detall, moltes vegades dic, ostres, a quilòmetre zero som 12 persones i no tothom té la mateixa tarifa. Com pot ser si estem tots, si tenim tots la mateixa informació? Perquè cadascú té hàbits de consum i té cases diferents i al final, clar, cadascú s'adapta a la que millor interessa. Una curiositat, teniu més o menys a quants habitants podeu arribar amb aquesta infraestructura? Més o menys? El número general, o sigui, per fer números ràpids, clar, tenim 60 quilowatts disponibles, si faig la mitjana a 1 quilowatt arribarem a 60 llars. El màxim al que podem arribar, 120 llars. O sigui, si hi ha 120 persones que ho sol·liciten, arribarem a totes. Si n'hi ha més, doncs no arribarem. Com a mínim, o sigui, com a màxim aquestes 120, però clar, si algú sol·licita 1 quilowatt i mig, doncs i han sol·licitat 120, és el que deia abans, s'acabarà restant per arribar a tothom. Què més? Que jo no he entès això que has dit de les factures, que estaràs en un període que no tindràs factures. Explica'm això. Això no és una cosa que depengui de nosaltres i aquí m'he anticipat molt, però com que últimament estic anant a molts municipis on està passant això i potser he creat una alarma que arriba el moment i no toque. Però ens ha passat últimament que en el moment de fer canvi, és a dir, quan ara mateix en general serem tots consumidors, no? Llavors jo per passar a ser autoconsumidor i dir-li a la meva comercialitzadora, mira, a partir d'ara m'hauràs de donar el percentatge d'energia que estaré produint al pavelló. Per fer aquest tràmit significa que jo li demano que em passi de ser consumidor a autoconsumidor i que per tant rebré una energia. Llavors, per certs motius que desconec i que, amb els que no puc lluitar, ara mateix les distribuïdores, amb segons qui, no envien les seves dades de consum a la comercialitzadora. És a dir, la distribuïdora és, perquè ens entenguem, la propietària de la xarxa i qui veu els consums dels nostres comptadors. Aquesta distribuïdora li envia els consums a la comercialitzadora. Cadascú té la que té de comercialitzadora.
comercialitzadora. Llavors, què passa? Que hi ha certs moments, que jo desconec el motiu, on la distribuïdora no envia les dades a la comercialitzadora durant un temps i, per tant, la comercialitzadora no emet factura. Llavors, això pot passar, jo us aviso en el sentit de, bueno, estem participant d'un projecte nou i poden passar certes coses que si no feu cap canvi no us passarà, no? Una de les coses podria ser que fos que durant uns mesos no rebeu factures una vegada s'activi l'autoconsum. Però, a cap de X mesos, 3, 4, 6, no ho sé, els que toquin, rebreu totes aquestes factures, es pot sol·licitar de fer fraccionament del pagament i després, en principi, ja les tornareu a rebre habituals com sempre. No, no és una resposta vàlida, eh? Ja ho entenc, però és que no, no tinc el coneixement, és que simplement és una cosa que passa i que estem intentant preguntar per què i saber i intentar que no passi, però està passant. No, la factura sempre serà la mateixa i el descompte surt amb la factura que anem rebent fins ara. No hi ha factures. No, exacte, vindrà una factura igual que ara. Igual que ara, no igual... vindrà el descompte de la cooperativa, diguem. Sí, no serà tan fàcil, com totes les factures, no serà tan fàcil de descompte per participació a la comunitat, sinó que ho fan una mica més enrevessats, però a les següents presentacions ja us ensenyaré exemples de factures, no? Perquè és que si no és com molta informació. Llavors, rebrem una factura igual que ara, l'únic és que hi haurà el terme d'energia que em diran tu has consumit 50, però només te'n cobro 30, perquè ha sigut, perquè n'hi ha 20 que els has generat. Llavors, no és tan fàcil com el descompte d'estat, però sí, hi haurà directament en la factura, l'energia que tu has generat no te la cobraran. I a nivell d'excedents, sí que llavors serà compensació d'excedents, tants euros. Això sí que ho poden fàcil, però el que és l'energia que tu has generat no te la indiquen super senzilla. Eh? Això ja ho anirem veient a les factures, però el concepte és el mateix. Tindré la factura, però hi haurà un concepte que serà aquesta energia no te la cobro. Jo la meva factura, no bé, he gastat un moviment de 100 kW i aquest mes m'ha sortit de 0,12. Sí. Això és el que m'ha sortit a mi la meva factura. En aquest cas, com sortirà la factura? Sortirà igual. L'únic, moltes comercialitzadores el que fan, igual que ara, diuen la última lectura va ser de 2.000, aquesta lectura d'aquest mes ha sigut de 2.100, per tant vol dir que has consumit 100 kWh i et cobren aquests 100 kWh. Doncs el que faran serà, la última lectura va ser de 2.000, la lectura actual ha sigut de 2.100 i jo te'n cobro 30, perquè n'hi ha hagut 70 que els has generat, no? No t'ho posen tan fàcil, però la informació hi és. Dit de l'anualitat, diguéssim, sí, la taxa anual, si es fa canvi de comercialitzadora, s'ha de comunicar alguna cosa a vosaltres o allà s'encarrega el comercialitzador? O... Una vegada està activat, no s'ha de... Bueno, ens ho podeu notificar, o sobretot al gestor de la comunitat se li pot notificar doncs, per a que revisi que la nova factura de la nova comercialitzadora sigui correcta. Però una vegada tu ja estàs activat com a autoconsumidor, ho seguiràs sent ni que et canvis de comercialitzadora. Llavors, la taxa anual va, diguem, a l'Ajuntament i el que és els estalvis, el seguir de rebent, sigui una comercialitzadora o sigui una altra. Sí que és veritat que en el moment en què fem l'activació, sí que per nosaltres és important que si en aquell moment esteu fent un canvi de comercialitzadora ens aviseu, perquè si no comencem a lluitar amb una comercialitzadora resulta que és una altra comercialitzadora. Però més enllà d'això, una vegada està activat, podeu fer els canvis que vulgueu, de tarifa, de comercialitzadora, del que vulgueu. Afegeixo una cosa. Sí. També estem mirant que els que formen part de la comunitat energètica puguin tenir un assessorament, també fer unes auditories energètiques a través de demanar una subvenció a la Diputació de Girona, que els 20-30 habitatges que formin part puguin anar als tècnics i analitzar exactament quins són els patrons de consum, què poden fer per estalviar si cal canviar els llets en un tancament específic de cada habitatge per aconseguir el màxim d'estalvis possibles. Però com a veure,
tindrem l'objectiu d'assolir aquests estalvis energètics, no? Tant a nivell particular com també formar part d'una comunitat també és, suposo, no sé si és gratificant o, bueno, és algun bonus que us encoratjo que hi formeu part. O sigui, malament no ha d'anar, tot ha de ser estalvis, potser pocs, però algo suma, no? Mica en mica. Què més? L'avantatge de que no has de fer cap instal·lació, no? Exacte, això és, clar, la inversió la fa l'Ajuntament. I que la gestió la feu vosaltres. Sí, sí. La gestió és una comercialitzadora, una distribuïdora, papers, alguna cosa.